Poly es un instrumento audiovisual interactivo, una pieza con la que la gente puede interactuar para crear música. Y la manera que la gente lo hace va a ser a través de unos potenciómetros que permitan a gente que no tiene conocimientos musicales crear pequeñas piezas sencillas y con una guía visual que les ayude a interpretar mejor qué es lo que están haciendo para generar estos sonidos. Poly podem dir que s'ha separat en dos processos diferents, el procés més constructiu, que és la part física, i el procés digital. En el procés constructiu hem estat dissenyant la taula controladora del que és el propi Poly i també el disseny dels potenciòmetres, i a la part digital s'ha estat dissenyant tot el que és les visuals que surten per pantalla i el sistema d'àudio i totes les notes que van sortint. Jo els he insistit bastant en quin era el potencial que tenia el seu projecte, l'atribut o la cosa que cridarà l'atenció a les persones que passin pel costat per parar-se i dir això vull veure què és. I llavors els vaig proposar que en comptes de fer una cosa petita facin uns controladors que siguin llampants, que siguin grans i que donin les ganes de tocar. Hi ha diferents paràmetres, com per exemple els gruixos de línia, com per exemple el tamany, com s'arrodoneixen cantonades, i doncs segons la gent gira un, es modifica un paràmetre o es modifica un altre. I el mateix passa amb l'àudio. Segons gires un potenciòmetre, genera un àudio o un altre. Surt una mica d'aquesta idea de producte blanc i negre, hermètic, i et deixa veure l'electrònica amb una caixa translúcida que pots veure. Hem tret el que és l'electrònica d'ocultar-la a fer-la visible i hem dissenyat tota la interfície amb un panell de metàcrila transparent i els cables van seguint un circuit. Poly pot permetre que fins a 4 persones interactuïn entre elles mateixes i creïn una peça conjunta, perquè hi ha 4 sortides d'auriculars i doncs al final la peça no és d'una sola persona, sinó que pot ser de diverses i això pot ser un punt molt interessant. El impacto que me gustaría que Poly tuviese es que gente que no tiene conocimientos de cómo tocar un instrumento tradicional pueda experimentar y crear música y pues los acerque al mundo de la música y pues también a la interactividad. Poly pot contribuir a la innovació audiovisual per obrir noves propostes de do it yourself, perquè no es comprin sempre tots els productes ja manufacturats o fets i motivar les persones a dir mira, aquí esteu veient el sistema, és un sistema que no és tan difícil d'aconseguir, nosaltres ho hem fet, tu també pots, una cosa així.